Hola a totes! Què tal? Bé, som Esliu i us portem un vídeo que com que ara arriba l'estiu i tenim molt de temps lliure i potser no sabeu què fer, doncs us portem un vídeo amb diferents recomanacions de sèries, pel·lis que visibilitzen el nostre col·lectiu i que ens han agradat personalment molt. A nosaltres. Sí. Comencem per la primera sèrie, que va ser com la sèrie de la meva adolescència, realment, perquè crec que gràcies a ella vaig sortir de l'armari. I és Glee. Ara ja fa molt de temps que es va acabar, però realment el dia 30 de juny la posen a Netflix i us podreu empassar totes les temporades. Fem un remember. Saco. I és una sèrie on visibilitzen tot tipus de situacions que es pot trobar un adolescent, ja sigui descobrint la seva orientació sexual, la seva identitat, i tracta temes sense cap mena de tabú. Segona sèrie. És una sèrie que estem fent ara actualment a TV3, sí. Que la fan cada dilluns, que és Les de l'Hoquei, i que realment tracta temes de l'actualitat, sense tabús també, temes de... ja va més enllà del col·lectiu, o sigui, perquè surten lesbianes, també hi ha tot el tema de la dona, el paper de la dona, quin rol juga en la societat. Tercera sèrie. És una sèrie que també estan fent ara, bueno, ha acabat ja la temporada, però nosaltres us recomanem la segona temporada, que és la sèrie de Scam, que la fan al Movistar Plus, i la segona temporada va sobre la descoberta de la protagonista, que es diu Chris, de la seva orientació sexual, perquè es comença a veure que li agrada una noia. Quarta sèrie que hem vist i que ens ha agradat també és Orange is the New Black, que es situa dintre una presó de dones, on la protagonista es retroba amb la seva exparella, que van tenir merder i la sèrie tracta allà dintre de les situacions que viuen. La cinquena sèrie és Tu, jo i ella, i bé, tracta una mica sobre el poliamor, el tema dels trios, perquè és una parella d'un home i una dona que per X casualitats, ja veureu, coneixen una altra dona. I la dona de la parella és bisexual i a partir d'aquí doncs entablen una relació, ells tres. Sisena sèrie és una que es diu Special, que està a Netflix també, és molt curta, els capítols duren poc i l'han tret fa poc. I tracta d'un noi que és gay i té una discapacitat mental i la sèrie gira al seu voltant. La setena sèrie és Los 100, que és, bueno, no té res a veure amb el col·lectiu, l'únic que la protagonista és bollera, bueno, ja ho veureu, potser les primeres temporades no, però a la tercera és bollera, i estableix una relació amb una altra noia. La vuitena sèrie és Pequeñas Mentirosas, que tracta sobre una cosa molt complexa, de molts secrets, molts merders, molts assassinats i tot, però hi ha un personatge que és la Emily, que és lesbiana. I el mateix que abans amb les sèries, són pel·lis que hem vist la Marta o jo, que ens han agradat a nosaltres personalment. La primera pel·li és Carmen i Lola, una que he vist fa poc al Movistar Plus, i tracta sobre una noia que descobreix que és lesbiana. L'únic que és una noia gitana, llavors doncs narra tots els problemes i conflictes que troba al ser gitana i lesbiana. La segona pel·li és Con amor Simon, que també la van fer poc al cinema, crec. Yes. I tracta d'un adolescent que descobreix també que és gay i com enfronta aquesta nova realitat i com s'autoaccepta. La tercera pel·li és Desobediència i tracta sobre una dona que és lesbiana i torna al seu poble per X motius i es retroba amb la que era la seva exparella, però que ara aquesta exparella doncs, està a punt de casar-se amb un home. La quarta pel·li és Below Her Mouth, que és d'una noia que té uns 30 anys més o menys, ja té un nòvio, té una vida feta i s'enamora d'una altra noia. La següent pel·li és La xica danesa i tracta sobre la primera dona transgènere en
fer-se la cirurgia de reassignació de sexe. La penúltima pel·li és Summertime i tracta sobre també una dona que és lesbiana i va viure a París i allà coneix una altra dona i al principi l'altra dona ho veu també com un joc, això perquè si es liaven i tal, ho veia com un joc, però al final acaba veient que s'acaben enamorant. Gira al voltant de la revolució feminista dels anys, crec que 80 o 90. L'última pel·li és La vida d'Adele, que en el seu moment realment a mi em va encantar i era una de les meves pel·lis preferides, però va sortir una notícia on el director abusava de les dues protagonistes i les tractaven com si fossin objectes. Espero que us serveixin totes aquestes recomanacions ara que ve l'estiu i quan no sapigueu què fer, doncs mireu aquestes sèries, pel·lis i realment si ens voleu fer recomanacions, si ens voleu dir sèries, pel·lis o llibres, podeu comentar a baix i nosaltres doncs ja les mirarem. Doncs que vagi bé i gaudiu molt d'aquest mes de l'orgull, que d'aquí poc ve el dia de l'orgullo. Ja veureu. Adéu.